Dawn cracks through the broken blinds. Pillow holds the shape of better times. Coffee steam writes promises in air. One more shot at getting there. Scuffed up shoes by the apartment. Jo penso que el bàsic és entendre la salut mental com el que és una malaltia crònica que necessita, com qualsevol altra malaltia, una medicació, un control i un seguiment. Les persones amb problemàtica de salut mental funcionen com qualsevol altra persona que no té un diagnòstic. Per tant, per mi el més bàsic seria això, no? Normalitzar la salut mental com el que és una malaltia crònica. Dawn cracks through the broken blinds. Pillow holds the shape of better times. Coffee steam writes promises in air. One more shot at getting there. Scuffed up shoes by the apartment door. Each scuff's a battle.